Aquesta és la gallina Guillermina. És una gallina que viu a la granja dels nins, que fa co, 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 co. Menja blat de moro i que, com totes les gallines, pon ous. Avui, la Guillermina està molt contenta. Sabeu per què? Doncs perquè avui és el dia que s'han d'obrir els 3 ous que va pondre fa setmanes. Per això, de bon matí, s'asseu davant dels 3 ous i espera. Al cap de poca estona, el primer de tots comença a trencar-se i en surt un pollet amb un tupè al cap i amb moltes ganes de piular. La Guillermina està molt contenta i com que aquest pollet no calla, decideix que es dirà xerraire. Passen uns minuts més i la segona closca s'esquerda. De dins en surt un pollet amb uns ulls ben grossos i amb molta gana. La Guillermina li dona blat de moro i amb un somriure ben gros decideix que es dirà golafre. La gallina està ben satisfeta. Tots els animals de la granja venen a felicitar-la. Ja només falta que surti el tercer pollet. La Guillermina, el xerraire i el golafre s'asseuen davant de l'ou a esperar. Passen els minuts i res de res. Passen les hores i res de res. Els pollets estan cansats d'esperar. Tenen moltes ganes de conèixer el seu germà. Per això, decideixen fer el que fan les gallines amb els ous. S'asseuen a sobre i el coven una estona. Però no, la closca segueix sense trencar-se. Llavors, el xerraire i el golafre comencen a fer-li pessigolles i petits copets de bec a veure si així aconsegueixin que surti. Però res, l'ou segueix intacte. Els pollets proven encara una altra cosa. Deixen caure l'ou per un turó com si fos un tobogan. Pensen que potser així, amb tant de moviment, el seu germà voldrà sortir per fi. Però tampoc. La closca no s'esquerda ni una mica. El xerraire i el golafre ja no saben què fer i la seva mare els explica que de vegades hi ha coses que no podem controlar i que per això és molt important tenir paciència. Per què? Pregunten els pollets. Paciència, els diu la Guillermina, i afegeix que paciència és saber esperar. Pollets meus, hi ha coses que no depenen de nosaltres i és quan hem de no posar-nos nerviosos i tenir paciència. Mentre la Guillermina diu això, una papallona es posa molt dolçament sobre l'ou. Gairebé ni el toca. Però la closca es comença a esbarlar i de dins en surt el cap d'un pollet ben groc. «Visca!», exclamen tots contents. «Per fi ha arribat el moment!» Del tercer ou en surt un pollet de plomes suaus i amb cara de son. La Guillermina tria el seu nom. Es dirà Dormilega. Aquell vespre, a la granja fan una festa amb tots els animals per celebrar que han nascut 3 pollets nous i que tots hem après què és la paciència.